L'Ajuntament de Badalona ha anunciat que finalment aquesta nit no hi haurà servei de bar durant els concerts al Turó d'en Caritx. El govern local va comunicar fa uns dies al Consell de Joventut que retirava a les entitats de la ciutat la gestió del servei, amb els beneficis del qual mantenien part de la seva activitat habitual. Amb el canvi es destinaven els guanys a finalitats socials a través de Voluntaris Badalona. El consistori havia concedit el proveïment de les begudes a firmes privades davant la necessitat d'incorporar patrocinadors a les festes. Després que Voluntaris Badalona, entitat sense ànim de lucre, hagi renunciat a fer aquesta gestió, el govern local ha anunciat que no hi haurà servei de bar aquesta nit. Davant de la polèmica, la regidoria de participació havia proposat al Consell de Joventut de Badalona gestionar una de les barres compartint espai amb els Voluntaris Badalona. Els joves, però, abans de conèixer la decisió dels voluntaris, van rebutjar la proposta perquè, segons expliquen, no estan d'acord amb el model que ha aplicat aquest any el consistori en el procés d'adjudicació de les barres dels concerts. El fet que primer se'ns digués que no amb molt poc temps d'antelació, quan nosaltres ja ho teníem tot organitzat, ens ho va dir dilluns i les barres són avui dijous. És a dir, que en 3 dies vista ens van dir que de sobte tot el que havíem organitzat no servia. Fins que no vam anar a insistir no se'ns va comunicar això, després fins que no vam tornar a insistir no se'ns va fer una contraoferta. Primer de tot que aquesta manera no és la d'aconseguir que es passi res. Després, perquè no és el model que volem, ni de participació ni de festes. Precisament el conflicte sobre les barres del bar de Xavà també sense parar del casal d'amistat amb Cuba, que cada any muntava un estand amb begudes típiques cubanes durant els concerts del Turó del Caritx i a la Plana, coincidint amb el Ball del Micaco. El casal, que dedicava els ingressos d'aquest bar als seus projectes solidaris, ha fet públic un comunicat on denuncia que el govern menysté l'esforç de les entitats solidàries de la ciutat amb actituds com aquesta.